uns 10 santcuatencs i santcuatenques estan en les llistes per les eleccions del 21 de desembre dins del partit de PACMA i per aquest motiu, en aquest especial contraportada a eleccions 21 de desembre, hem volgut convidar a la seva cap de llista, la santcuatenca Anna Vall, benvinguda. Hola, bon dia. A més, és cap de llista i també és de secretari general de PACMA, també s'ha de dir. Un titular que defineixi les vostres propostes. Bueno, nosaltres les propostes que portem s'allunyen una mica del parlar i del monotema que estan traient actualment tots els partits, i nosaltres el que volem incidir en aquesta campanya és que a Catalunya hi ha més porcs que persones. I m'explico, en aquest moment tots els partits polítics sembla que només tenen un tema electoral, des del Partit Animalista el que volem posar de manifest és que hi ha problemes que són molt més greus que la construcció d'un país, és a dir, la construcció d'un país tal com s'estableix, és a dir, ara en aquest moment s'està discutint en com construir aquest país, com fer la distribució de les diferents estances, de com decorar les habitacions, però se n'obliden de que el més important de la construcció són els fonaments, i els fonaments a Catalunya estan podrits i estan contaminats. I quan parlo de fonaments parlo de la terra, és a dir, de la terra que ha de suportar aquest edifici, edifici metafòricament parlant, clar, està contaminada, i està contaminada perquè a Catalunya hi ha més porcs que persones, que aquest és el lema que farem servir a la campanya electoral, però bàsicament perquè hi ha moltes granges intensives, sobretot de porcs. Nosaltres som l'estercoler d'Europa, i aquests porcs el que fan és, no tan sols mirem des del punt de vista de maltractament animal, que és a dir, que els porcs viuen en unes situacions d'hacinament, es mengen uns als altres perquè no hi ha les condicions degudes, perquè no hi ha inspeccions de sanitat, perquè cada vegada donen més autoritzacions per obrir noves granges. Aquestes granges el que fan és tots els residus dels pobres animals, són els purins, els que tècnicament es diuen purins, que són excrements d'urins i detritus, que és, teòricament s'embalsen, es deixen en unes piscines, es podrien omplenar 6.000 piscines olímpiques només amb les granges que tenim a Catalunya. Aquestes piscines d'excrements estan a l'aire lliure i no solament contaminen l'aire, sinó que a més contaminen el terra i els aqüífers. Fa com més de 10 anys que l'Agència Catalana de l'Aigua està posant de manifest que no ens queda aigua potable. És a dir, l'aigua que bevem de l'aixeta cada vegada està més contaminada, cada vegada s'ha d'invertir més per descontaminar, per fer-la potable a la ciutadania, i la gent no està parlant d'això. No solament la gent no parla, per què? Perquè els polítics encarregats de solucionar aquest problema no ho posen sobre la taula. I nosaltres volem posar sobre la taula el greu problema que patim en aquest moment a Catalunya per la contaminació. Ja dic que ja parlem del maltractament animal que hi ha en aquestes granges, però també parlem de la contaminació que representen aquestes granges. És a dir, en aquest moment a la Unió Europea s'està posant de manifest aquest debat de la contaminació de purins de les granges de porcs, i la solució l'han trobat en enviar tota aquesta producció. Ells diuen producció, per mi no és producció, perquè un porc és un animal que té sentiment, o sigui, té sensibilitat. Ens l'envien a Catalunya, amb la qual tota la... és per utilitzar una paraula malsonant, però tota la merda ens la deixen a Catalunya, i després el consum sí que se l'emporten ells. I passa el mateix, per exemple, és la doble vara de medir, no? Passa el mateix als Estats Units, en les que es va prohibir l'experimentació animal. És que tenim molts temes a parlar, sí, i és un tema molt interessant aquest dels porcs, com molt bé has explicat tu, però m'agradaria seguir parlant tu perquè tenim molts temes a tractar. Sí. Comentàvem abans de començar l'entrevista, hi ha uns 10 santcuatencs a la llista del PACMA, déu-n'hi-do. Sí. Bueno, quasi és un 10%, no? Perquè sí que és veritat que jo no sé què fa Sant Cugat, que
La gent és una de les poblacions més empàtiques vers els animals, encara que falten moltes coses a fer. El que passa que és a nivell municipal i jo, pues, això són eleccions autonòmiques. Falta més recolzament municipal, però sí que és veritat que la consciència de la ciutadania pues és més evolucionada que la resta de poblacions, ja no solament de Barcelona, sinó de tot Catalunya, no? I bé, pues, tant a nivell d'afiliats com de gent compromesa i que treballa pel projecte, pues, són de Sant Cugat, sí, sí. Anem a unes preguntes que estem fent a tots els, tots els partits polítics que us presenteu en aquestes eleccions. Anna, vosaltres com encareu aquestes eleccions? Són un plebiscit, unes eleccions autonòmiques, una segona volta? Com ho veieu vosaltres? Bueno, nosaltres veiem aquestes eleccions com unes eleccions autonòmiques per elegir el president de la Generalitat. Sí, unes eleccions totalment normals? Sí, sí, per nosaltres és normal, són normals perquè precisament el que volem posar sobre la taula és el tema que sempre ha marcat la nostra trajectòria, que és la defensa animal, i volem posar també de manifest que el PACMA s'ha de veure, o el moviment animalista en aquest partit, el partit animalista, s'ha de veure amb naturalitat i amb normalitat dintre de l'arc parlamentari, com està passant a la resta d'Europa, és a dir, a Alemanya, a Holanda, a Portugal, que són els nostres veïns, Portugal, tenen representació parlamentària. I això, aquest és el camí que nosaltres volem encetar. Bueno, encetar, que vam encetar fa 10 anys, no? I que cada vegada obtenim més bons resultats, i arribarà un moment que evidentment entrarem dintre de les institucions i volem que sigui aquest 21 de desembre. Si entreu en aquestes institucions i finalment podeu entrar en aquest Parlament català, quin ha de ser l'encaix de Catalunya dins d'Espanya? Bueno, veurem, és a dir, l'encaix serà el que decideixi la majoria, i si haguéssim de recolzar a un partit, recolzaríem aquell partit que garantís, pues, la prohibició dels correbous, que tenen competències, la prohibició de la caça, que tenen competències, i a partir d'aquí parlaríem. Per tant, no teniu línies vermelles en aquest cas per pactar, per donar suport? La nostra línia vermella és precisament el benestar animal i el no utilitzar els animals com a moneda de canvi absolutament de res. És a dir, perquè ja va passar amb la ILP. Amb la ILP es va haver de concedir, la ILP que va prohibir els toros, concedir la prohibició de les curses de braus a canvi de blindar la festa dels correbous. I nosaltres per aquí no passem, és a dir, hem de tenir una coherència, i els partits en el govern han de tenir una coherència, i això és el que nosaltres exigirem. Però quan dic línies vermelles dic que us esteu disposats, diguéssim, a pactar en aquest cas que donguessin suport a totes aquestes peticions que feu vosaltres a qualsevol partit de qualsevol color? Sí, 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 no tenim problema, no tenim problema. Perquè el PACMA és un partit transversal, és a dir, al PACMA hi ha gent molt jove, hi ha gent molt gran, hi ha gent de dretes, hi ha gent d'esquerres, és a dir, el que primem en el partit animalista és la defensa dels drets dels animals, el medi ambient i la justícia social, i és el que ens prima, amb la qual és una manera, o sigui, de medi ambient encara parla algun partit, pocs, però encara parlen, fer no gaire, i de justícia social en parlen, bueno, tots, també faran poc, però també en parlen, però de defensa animal no en parla ningú. Llavors nosaltres som l'únic partit que garanteix que si entrem dintre de les institucions lluitarem, i lluitarem de valent per aconseguir millores per ells. El PACMA per això està a favor d'un referèndum? Nosaltres estem a favor de la legalitat. Es digui com es digui, és a dir, si es pacta, si s'arriba a un acord d'un referèndum legal, es farà el referèndum. És a dir, nosaltres dubto molt que tinguéssim alguna cosa a dir en aquest sentit, no? Perquè no tenim la força necessària. I nosaltres el que recolzem, i això sí, recolzem el que la majoria de la ciutadania recolzi. Vull dir, estem a favor de la democràcia, amb la qual la democràcia ben entesa, doncs, de majories. Veurem què és el que... que és el que surt. I què ha de passar amb aquest article 155 un cop passin les eleccions? Bueno, és que nosaltres amb temes jurídics, no jurídics sinó judicials, no ens hi podem ficar. És a dir, nosaltres la nostra prioritat és la defensa animal i posar sobre la taula els problemes que realment importen a la població. La població en general no ha notat
més enllà del que surt als mitjans de comunicació, aquesta aplicació de l'article 155, no? Llavors, i parlo de l'aplicació política. Judicial, doncs ja sabem que hi ha tota una sèrie de mesures judicials que bueno, doncs estarem més o menys d'acord, però bueno, són les que són, no? I a nivell polític no s'hi pot fer res. Però a la gent el que li importa, i l'última enquesta del CIS del mes d'octubre posava de manifest, abans de que passés els aconteixements de l'1 d'octubre, el que la gent va posar de manifest és que el que li preocupa realment és, com sempre, l'atur, és a dir, el que els hi afecta a la seva vida quotidiana, que és la manca de treball, i per això nosaltres incorporem en el nostre programa polític mesures per... Bueno, pues, que millorin el mercat laboral, la investigació, desenvolupament i innovació dintre de les empreses, etc. És a dir, mesures que la resta de partits no estan posant de manifest. Sobre la llengua catalana, la immersió lingüística i l'escola, també teniu alguna proposta? Bueno, no tenim proposta perquè entenem que és de sentit comú que totes les llengües han de ser defensades i han de ser valorades. És a dir, és una llàstima que qualsevol llengua quedi en llengua morta, no? Pues, jo què sé, pues a Astúries el bable, no? Que és una llàstima que s'hagi desaparegut, però el meu parer, i això és un parer meu personal, és que el català no està en perill, vull dir, és que tothom parla català amb total normalitat i el castellà el mateix, és a dir, aquí no hi ha hagut ni una persecució, bueno, jo entenc que no hi ha persecució, es viu amb total normalitat, no? Bueno, el que es pugui dir de l'educació, pues, bueno, seran interpretacions de partidistes, pues, d'alguns, però jo no entenc que hi hagi cap fractura en aquest sentit. No? Sobre el tema de la fiscalitat, si s'ha de canviar la fiscalitat catalana, s'ha de crear una hisenda catalana... O potser... I tant que s'ha de canviar la fiscalitat catalana. En primer lloc, la fiscalitat catalana, el que primer que s'hauria de modificar és l'impost de patrimoni. És a dir, en aquest moment l'impost de patrimoni a la resta de l'Estat és molt més barat que el d'aquí de Catalunya. Llavors, un es pregunta què ha de fer, o sigui, què s'ha fet amb aquests impostos que s'han recaptat de més, no? És a dir, si no hem vist el resultat d'aquesta recaptació pues ni en educació ni en sanitat, on han anat per aquests impostos, no? Perquè Catalunya, o sigui, per posar, hi ha comunitats autònomes que l'impost de patrimoni el tenen bonificat amb un 90%, amb un 100%. 100%, hi ha altres comunitats que ho tenen amb un 90%. Llavors, per què Catalunya té els mínims més baixos de límit a partir del qual s'ha de tributar? Per què una herència aquí a Catalunya resulta molt més cara que la resta d'Espanya? No? Per què aquestes desigualtats? Llavors, el que nosaltres demanem és que hi hagi una homogeneïtat, és a dir, i si en aquest moment està bonificat al 100% a la resta de comunitats o a moltes comunitats autònomes, per què no ens hem d'igualar a la baixa com ells? I en el cas de que hi hagi una explicació, que això ho diran doncs, els partits que estan en el govern o el que ho va instaurar, que és, per què aquests impostos que s'han recaptat des de que es va instaurar, on han anat a parar? Perquè, bueno, ha d'haver-hi... O sigui, si Catalunya recapta molt, però no es veu el resultat d'aquest més recaptació, clar, llavors el que hem de fer és rebaixar-ho, no? Perquè si no ha servit de res... Però s'ha de millorar el finançament? Bueno, això, evidentment, pues clar, tots hem d'escombrar cap a casa, no? I tot el que aconseguim de més finançament, pues, benvingut serà, no? Perquè es podran... Bueno, pues, millorar partides, com ja he parlat, de la sanitat, sobretot la sanitat, la investigació i desenvolupament, és a dir, hi ha quantitat d'empreses que podrien pues, crear-se, o sigui, aquí a Catalunya sempre hem sigut punters en innovació. Per què en aquest moment està en un stand-by? Pues, perquè falten diners, no? Llavors, bueno, pues, s'hauria de mirar pues, d'aconseguir, clar que sí, o sigui, cada comunitat autònoma el que ha d'aconseguir és el millor pacte fiscal, no? per casa seva, i Catalunya no ha de ser menys, clar. Anna, com veieu les enquestes? Estan començant a sortir aquestes enquestes? Bueno, jo fa com un parell d'anys, jo confiava en les enquestes, però després dels fracassos de les últimes enquestes, és que ja no t'hi pots fiar,
És a dir, moltes vegades és la cuina de les enquestes que diuen, no? Llavors, aquestes enquestes moltes vegades es fan per procurar, o sigui, per incidir en la ciutadania pues de que vagi a votar en un sentit o en un altre, i totes les que s'han publicat en les últimes eleccions han, o sigui, és que no han previst res, amb la qual o la gent cada vegada es guarda el seu vot i no el diu, o pues diu el primer que se li passa pel cap, o han de millorar llavors la manera de fer enquestes. El que sí que vull reivindicar és que aquestes enquestes, quan, bueno, pues quan truquen per telèfon i fan les preguntes i tal, sempre pues nomenen pues els partits que tenen representació, no? I després diu altres. Bueno, pues nosaltres reivindiquem des de ja que aquest altres, que per favor PACMA no sigui un dels altres, sinó que quedi significat, perquè cada vegada tenim més vots, cada vegada tenim més rellevància, i si volem entrar i volem fer una societat representativa, o sigui, un arc parlamentari representatiu de veritat de la ciutadania, PACMA ha de sortir com a partit nominal, no otros. No? Espereu per això millorar resultats? Sí, sempre hem millorat resultats i entenc que aquesta vegada no serà menys. O sigui, les eleccions del setembre del 2015 pues, també eren, bueno, eren terrorífiques, eren plebiscitàries, eren, i nosaltres vam guanyar vots, o sigui, vam incrementar com sempre hem estat incrementant vots. Vull dir, esperem incrementar vots, si la ciutadania ens deixa i ens vota, per això demanem el vot de PACMA, no? Perquè vegin que el Partit Animalista és una opció més, que no és una opció residual, sinó que és una opció més i que ha d'entrar dintre de la normalitat de l'activitat política d'un país. Doncs Anna, se'ns acaba el temps d'aquesta entrevista, moltíssimes gràcies per venir a Contraportada, també aquesta representació santcoatenca en aquestes eleccions del 21 de desembre, en aquest cas amb el partit PACMA, aquest partit animalista, pues que com molt ben explicat l'Anna. Gràcies, Anna. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí a la Contraportada d'avui, moltes gràcies i fins a propers.